Intensa activitat la que ha registrat aquests dies al pavelló d'esports de Ribes de Freser. Beto Borregan, Francesc Linares i Òscar González han escollit de nou la Vila Ribetana per dur a terme el seu campus d'hoquei patins. La fidelitat es manté perquè Ribes és un lloc ideal per dur a terme aquest tipus d'activitat i les xifres de participació així ho demostren. L'assistència mitjana en les 7 edicions del campus sempre s'ha mogut entorn al centenar de jugadors. Com cada any, dues setmanes de formació on la mainada es distribueix en funció de l'edat. Hi ha molts campus, els nens tenen moltes opcions, però nosaltres creiem que estem en un puesto privilegiat, vull dir que entenem que això és un dels motius, i a part, lògicament, el treball de hoquei principalment, que és per el que venim. La majoria dels jugadors són catalans, en una demostració més del pes important que té l'esport de l'hoquei patins al país. Hem tingut nanos d'Alemanya, hem tingut nanos ara aquest any, aquest campus tenim un nen de França, suposo hem tingut italians també, però lògicament al final principalment el 95% és Catalunya. Els organitzadors del campus han agraït a l'Ajuntament les millores que s'han de terme al pavelló, sobretot pel que fa a la pista. Un any més també han valorat la qualitat de la resta d'instal·lacions esportives i de l'allotjament.